La coeducació és una qüestió de totes. De fet, el nou currículum ens dona l'oportunitat de treballar d'una manera transversal a les matèries la perspectiva de gènere. Com en l'assignatura de perspectiva de gènere a la literatura universal i també en el pla d'acció tutorial en activitats de prevenció de violències masclistes, d'educació afectiva sexual, també de convivència, de benestar i efemèrides. O el servei comunitari, que també ens permet treballar en xarxa amb d'altres entitats més enllà de l'aula, connectant amb l'entorn. Sí, de fet, si al municipi hi ha un bon pla d'entorn, penso que és la línia en què treballem totes juntes i podem tenir un èxit en aquí. De fet, l'aprenentatge i servei, RCS, són projectes innovadors que el departament doncs, ens dona de la seva confiança, però també a nivell d'ajuntament podem tenir aquests projectes d'entorn. Podem formar una taula municipal de coeducació on hi hagi totes les entitats del poble representades o el grup de joves i que després això també repercuteixi a nivell dels centres. Perquè treballant juntes jo crec que arribem més enllà que si féssim soles, no? I tant. Sí. Els espais poden ser una molt bona oportunitat per educar en feminisme. Sí, els espais venen donats, però els podem transformar. La incidència en els espais és una tasca col·lectiva i continua dia a dia d'observar les dinàmiques i prendre decisions. Fem cercles de diàleg als lavabos que siguin mixtes. Sí, grups internivell i canviar el mobiliari de l'aula. I també gestionar els patis perquè qualsevol alumne, independentment del curs on està, de gènere o de nivell d'habilitat, tingui igualtat d'usos d'espais i materials. Les comissions són un dels principals motors de la coeducació que tenim als centres. Són variades segons l'horari de trobada, segons la forma que volem donar les necessitats del grup, de l'alumnat, del centre. Sí, un tipus de comissió seria la que és formada exclusivament per docents. Aquesta té un caràcter formatiu, organització i de detecció de necessitats. En tot cas, aquesta vertebraria les seccions coeducatives que s'han de dur a terme al centre. També hi haurien les comissions mixtes d'alumnat i professorat. S'organitzarien de diferents maneres. Una d'elles seria la que consisteix en que l'alumnat sigui el que funciona com a pont de comunicació entre iguals i aporti millores a el que seria l'acció educativa. Per una altra banda, també hi ha les comissions mixtes que funcionen d'una forma més horitzontal, on hi ha alumnat de diferents nivells i professorat que treballen conjuntament. Allà es crea un espai d'aprenentatge de l'autogestió i d'aprenentatge de la cooperació per transformar l'entorn en clau de gènere. Des del centre sentim que treballar dates assenyalades ens ajuda a visibilitzar diferents realitats, des del feminisme interseccional. Sí que és cert que des de la majoria de centres hem començat a treballar el dia del 8M o el del 25N contra la violència masclista. Sí, i ara s'està incorporant, estem incorporant ja el dia el 17 de maig, Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia, i també el 15 de maig a favor de la diversitat familiar. I també l'agressofòbia, el dia contra l'agressofòbia i el dia de la diversitat funcional. Al final la idea és trobar espais segurs. Sí, on tots, totes, totis puguin ser lliures de ser qui són. Com veieu, no hi ha una recepta única. La perspectiva de gènere es pot materialitzar de moltes formes. Necessitem les aportacions de tothom.